La Setmana Santa salvatana ha recuperat la presencialitat i ho ha fet amb molt bones sensacions a nivell de participació i amb la incorporació de diverses novetats en els seus tradicionals actes. Ha estat la Setmana Santa del retorn a la normalitat, de la devoció i el culte a peu de carrer, i l'ocasió en què finalment s'han pogut veure la gran majoria dels conjunts escultòrics dels passos restaurats i amb una il·luminació renovada que ha apostat per la tecnologia LED. El cicle litúrgic s'encetava al municipi amb el pregó de Diumenge de Rams i tancava una setmana després amb les caramelles de Diumenge de Pasqua. El dia central de la celebració, de tota manera, va ser la jornada de Divendres Sant, festa tradicional d'interès nacional al poble. Més de mig miler de feligresos van acompanyar el Sant Crist en el Via Crucis del matí, declarat element festiu patrimonial. De baixada i després del sermó pronunciat per primera vegada pel nou rector salvatà, mossèn Albert Fortuny, es va produir el simbòlic encontre entre el Sant Crist i la Soledat, punt culminant de la processó, i el cant del primer Stabat Mater. La processó de l'Agonia va arrencar a mig matí des de l'església de Sant Andreu. La comitiva, portant el Lignum Crucis, es va dirigir fins a Sant Rafel. Abans d'enfilar el darrer tram cap al temple, es va produir el tradicional rind en armes dels armats donant pas al Sant Crist. En acabat, i novament a Sant Andreu, es va donar inici a la funció de l'Agonia i a la lectura de les 7 paraules, una de les noves incorporacions al cicle d'enguany. En l'acte es van llegir les que convencionalment es coneixen com les 7 últimes frases que Jesús va pronunciar durant la crucifixió abans de morir. Els textos es van alternar amb un recital de poemes autoria del salvatà Ramon Blasi i Rabassa que van versar sobre la celebració de la Setmana Santa a la vila. Ja a la nit, i també des de l'església parroquial, començava la processó del Sant Enterrament. Enguany, mitja hora abans de l'habitual, una prova pilot pensada en un principi per tal d'acabar una mica abans, però que a efectes pràctics, s'explicava des de la confraria, gairebé no es va notar. El Ball de la Mort, amb el cos de dansaires completament renovat, va ser un dels reclams més destacats d'una processó que, com a gran novetat, va finalitzar dins l'església i no, com fins ara, a la plaça de Sant Andreu. Hem introduït que l'últim Ball de la Mort es queda el Sant Crist a la plaça esperant el Ball de la Mort, i a l'últim ball la Mort fa un acatament al Sant Crist, es rendeix davant del Sant Crist, i això ja és un preludi per la resurrecció, per la Pasqua. Una vegada fet el Ball de la Mort i ha fet aquesta rendició davant del Sant Crist, se va tornar a reanudar la processó cap dins de l'església, encapçalada pel Sant Crist, seguida per la 24ena, autoritats, i al passar per la porta els armats van fer un rind en armes, com es fa al migdia a Sant Rafel. I tret d'alguna cosa que encara s'ha de polir d'aquest final, va quedar un final preciós per la professó del Sant Enterrament. La participació en termes generals ha estat superior a la d'anys anteriors. La crida proposada des de la confraria de la Sang, convidant a fer lluir la Setmana Santa i a posar-se a la vesta, va tenir efecte, molt especialment durant el Via Crucis al Calvari. La societat salvatana va tornar a involucrar-se de manera activa en la festa, després de 2 anys en què va haver de primar la imaginació per mantenir viu l'esperit de la celebració. Agraïm al poble de la Selva l'acollida, la col·laboració, la participació, el respecte, l'estima que té envers la confraria i la Setmana Santa salvatana. La realitat és que hi ha hagut una gran participació, més de la que ens esperàvem. La gent ha respost. Una vegada més el poble de la Selva ha sumat quan ha calgut sumar, i n'estem molt satisfets i emocionats de que tot hagi anat tantíssim bé. Sense temps per aturar-se a descansar, la confraria de la Sang ja s'ha posat a polir els darrers detalls de cara al 10è Congrés de Confraries de Setmana Santa de Catalunya, que el cap de setmana del 7 i 8 de maig tindrà la Selva com a seu, amb una aposta per fer un viatge a través dels sentits, els sentiments i l'esperit de la celebració del moment més important de l'any litúrgic cristià.